Gràcies, president. Salutacions a tots els diputats i diputades. Gràcies, consellera, per la seva compareixença i per tot l'esforç, el gran esforç que està realitzant durant aquests dies i els que vindran. Miri, des del nostre punt de vista, la resposta del seu govern no es diferencia gaire de la del govern espanyol. És l'apel·lació a la fatalitat, a l'infortuni, a l'heroisme de la societat, a l'endeutament de les administracions públiques i de les persones, assistencialisme per a les treballadores i eximir les grans empreses, la banca i el capital, de les seves responsabilitats. Miri, li posarem tres exemples. Les elèctriques repartiran 5.500 milions d'euros de la vergonya i l'Estat encara en rescata el dèficit de tarifa. Les grans empreses amb beneficis, que són proveïdores de serveis públics, poden fer tots i a la vegada ser indemnitzades per la Generalitat. Per no parlar de la gran estafa de sotmetre'ns de nou a la servitud i l'esclavatge del deute. El Banc Central Europeu creant euros, distribuint-los als bancs que es lucren amb crèdits avalats per l'Estat mitjançant l'endeutament de persones, famílies, empreses i administracions públiques. Recorden vostès el cas de Grècia? Bé, nosaltres li proposem com a alternativa facilitar la internalització, és a dir, la propietat pública dels serveis de la Generalitat i dels serveis municipals que ara estan gestionats pel sector privat com a garantia de qualitat, a l'abast de tothom i més eficients i econòmics, ja que no hi haurà una empresa intermediària al mig per beneficiar-se'n innecessàriament. I un altre exemple, les funeràries. La mort continuarà sent un negoci o esdevindrà un servei públic a l'abast de tothom? I volem afegir respecte a aquesta qüestió que el govern va fixar el topall de preus públics en uns terminis, però molt curts. Sobre això caldria una campanya informativa als municipis i a la ciutadania en general. Per entrar en la qüestió de la violència masclista, les dades de l'ICD constaten un increment de les consultes relacionades amb situacions de violència en l'àmbit familiar que han passat d'un 3 a un 6%. S'han doblat dels casos que atenen. Quines són les dades actualitzades, consellera, sobre aquest problema? És suficient el protocol i els canals establerts durant el confinament per tal que confinament no sigui sinònim també de violència contra les dones? La seva conselleria, quina valoració fa del funcionament del WhatsApp contra la violència masclista? Diem perquè no ens han donat dades i ens agradaria que ens en pogués facilitar en la seva intervenció posterior. Una altra preocupació és com es garanteix que es mantenen les ordres de protecció en ple confinament. I, finalment, en aquest apartat, com ho farem per tal d'evitar una de les grans violències contra les dones, la feminització de la precarietat i de la pobresa. Perquè, miri, consellera, i també senyors diputats i senyores diputades, la sortida d'aquesta crisi o serà feminista i de les cures o no serà. I per anar acabant, consellera, com avalua les conseqüències de la recentralització de la campanya patriòtica que l'Estat ha dut a terme amb el pretext de l'estat d'emergència? Com avalua la presència de l'exèrcit en el nostre espai públic i en alguns serveis del nostre país? És una pandèmia, no és una guerra, cal recordar-ho, ni una crisi de seguretat. Per què no disposa la Generalitat dels recursos necessaris per a la tasca que està realitzant l'exèrcit en aquests moments? La resposta i la sortida de la crisi també passarà per la sobirania del nostre país. Com pensa el seu govern fer front a la recentralització, a l'endeutament i a la major dependència de l'Estat per tal d'encarar el repte de la sobirania nacional? Un altre punt que també volem destacar en relació a la seva intervenció. Moltes persones, entitats i col·lectius socials estan fent solidàriament des de les xarxes comunitàries allò que els governs no fan. Com ho valora el seu govern? Aquestes xarxes de solidaritat comunitària seran reconegudes? Rebran el suport escaient que mereixen? I per anar acabant, sobre el nomenament de l'Oriol Mitjà que hem conegut avui. En quins criteris s'ha basat el govern per fer-ho? No seria millor, preguntem, l'opció d'un equip transdisciplinar que articulés totes les dimensions de la problemàtica, sanitària, sociològiques, psicològiques, econòmiques, ètiques, etcètera? I vull acabar, òbviament, també donant suport, reconeixement i expressant tota la nostra solidaritat per a les persones i famílies que estan patint els efectes d'aquesta malaltia, el nostre suport i solidaritat a totes les persones, a totes les servidores públiques que estan treballant en primera línia per donar cura i protecció a les persones, a tots i totes, especialment aquelles que estan sent afectades pel coronavirus,
i també el nostre reconeixement i suport a tot l'esforç de tota la comunitat, a tot l'esforç comunitari, a tot aquest esforç col·lectiu, que també és una resposta que cal posar en valor a aquesta crisi.